Hola! Mireu, avui som a Alkmaar. Bé, avui i sempre que no estic amb vosaltres ensenyant-vos aquest país, perquè Alkmaar és la meva ciutat d'adopció. I de fet, estem a un lloc molt a prop d'on jo vaig viure per primer cop quan vaig venir a viure aquí a Alkmaar. Aquí darrere veieu que hi ha unes edificacions una mica més modernes, llavors tenim el canal, que és el Single, i tenim tota aquesta gespa que es veu. De fet, aquesta gespa estem a damunt d'un turó. Aquest turó rodeja tota la ciutat antiga, igual que també el canal rodeja la ciutat antiga. Aquest canal no és especial d'aquí a Alkmaar, sinó que hi ha moltes ciutats antigues dels Països Baixos que tenen aquest canal, i aquest canal es diu Single. Però què té d'especial que m'hagi situat aquí? Perquè veieu que estem aquí, com us he dit, damunt d'un turó, i després ho veureu perquè baixarem una miqueta, veureu com fa baixada, perquè aquest turó es va fer per defensar-se dels espanyols. Era com una petita fortificació on es podien posar i podien defensar-se amb l'aigua darrere dels espanyols que volien atacar aquesta ciutat, perquè diuen que des d'Alkmaar comença la victòria. Llavors, els espanyols, el que nosaltres coneixem com la guerra de Flandes, aquí es coneix com la guerra dels 80 anys. Però bé, abans de començar amb tot això, i ja veurem si us ho explico o no, perquè potser us ho acabo d'explicar quan vingueu aquí i ens coneixem en persona, us vull ensenyar tot aquest paratge que tinc al voltant meu. Aquí veieu la meva bicicleta, tota de coloraines, i mireu què se'ns apareix aquí darrere. Veieu? A més està funcionant, està donant voltes. Aquest molí es coneix com el molí d'en Piet, molt en fan Piet. Alguns encara el coneixen també com de Groot, el gran, perquè el primer nom que va rebre aquest molí, o el molí que hi havia abans d'aquest, era de Groot. Es creu també que el molí que hi havia abans era de canya, mentre que aquest és de pedra. I ja al segle XIX va haver una família, la família del Cornelis Piet, que va comprar aquest molí per fer-se encàrrec i per poder moldre gra. Llavors, el que té d'especial és que aquest molí encara ara acull, encara hi viu, una família descendent d'aquests Piet. Tot i que l'edifici en si, el molí en si, és propietat de l'Ajuntament. Llavors, jo penso que té un punt especial, a més no està obert sempre, perquè és un habitatge privat. A la part de baix, a sota d'aquesta galeria que veieu, és on viuen ells, i a la part de dalt és on es molia i encara de tant en tant es fa el gra. Jo quan hi vaig entrar, per exemple, va ser durant el Dia dels Monuments. A l'estiu estarà obert també. Normalment està obert de maig a octubre i només els divendres, unes horetes, i si no sempre es pot trucar també per demanar, diguem-ne, cita i poder-lo visitar, perquè, com us he dit, encara hi viu una família. Llavors, si continuem, us vull ensenyar una altra cosa. Mireu què m'apareix per aquí darrere. Veieu això que tinc aquí? Això d'aquí? Això forma part d'una aspa d'un molí. Veieu? És llarga, eh? Doncs només dir-vos que és la meitat de l'aspa que veiem a dalt del molí. Ho veieu? Només és una meitat. Aquest molí, el que té de curiós, que també de fet ho tenen molts molins neerlandesos, és el fet que el que jo li dic el casquet, el casc aquest que té dalt de tot, és el que es gira depenent de per on bufa el vent. I llavors té aquestes dues fustes que baixen cap a una espècie de timó, i de fet el que es conserva en aquest molí es creu que fins i tot és més antic que el del molí mateix, perquè aquest timó formava part del timó d'un vaixell. Llavors, és curiós poder-hi pujar allà a la galeria, i fa certa cosa, la veritat. Però veieu, tot això és el que voreja aquest molí. És curiós. I ara veureu com jo amb vosaltres anem caminant i anirem baixant. És un parc molt bonic per venir-hi a passejar també. Jo dic que per mi té un punt especial, perquè com que vivia molt aquí a prop i el lloc on vivia abans no tenia sortida a l'exterior, llavors per nosaltres aquest parc era com nosaltres li dèiem el nostre jardí. I és un lloc que realment
és molt tranquil. És a l'estiu quan fa calor, o simplement no només a l'estiu, a primavera, o qualsevol moment que faci calor, hi podeu veure gent amb banyador, amb biquini, prenent una cerveseta que s'ha importat ells, etc. Veieu que estic baixant ara, però sempre ens segueix aquest molí, el veieu? I aquí darrere encara tenim el canal. Tocaré la pantalla un momentet perquè veieu. Ara, ho veieu? Millor ara? Encara tenim el canal. I nosaltres estàvem allà dalt, a darrere meu. I ara podeu potser veure el molí una mica millor. Ara, veus? Doncs bé, continuaríem, veus, per aquí darrere. Continua baixant, baixant, baixant i dona la volta al molí i dona la volta a tota la ciutat antiga d'Alkmaar. Com us he dit, diuen que des d'Alkmaar comença la victòria. Jo, sent catalana, em fa molta gràcia que diguin que des d'Alkmaar comença la victòria. Però bé, això ja és una altra història i potser us explicaré en un d'aquests vídeos que us fem o potser us haureu d'esperar i venir-ho a visitar amb mi. Adeu!